Aquest és l'aspecte que presentava aquest matí la seu de Creu Roja de l'Assemblea de Blanes, Lloret i Tossa, literalment envaïda per les joguines que estaven escampades per les tres plantes del local de Blanes. Avui dijous culminava la campanya de recollida de joguines d'aquest 2013 amb el repartiment dels lots a les famílies que van demanar acollir-s'hi a través de serveis socials de l'Ajuntament de Blanes. Tot i que la crisi econòmica està apretant molt darrerament i això fa minvar les butxaques de la immensa majoria, precisament aquest any, la valoració que s'ha fet de la campanya és molt positiva, ja que s'han recollit al voltant d'un miler de joguines. Pues estamos súper contentos porque hemos recogido muchísimos juguetes este año, mucho más que el año pasado. Sobre todo estos últimos días nos hemos encontrado la puerta a abarrotar, las parroquias y sobre todo después del concierto y el Día del Infant que hicimos hemos recaudado muchísimos juguetes, estamos muy agradecidos por ello. De fet, cal dir que de joguines i obsequis se n'han seguit portant inclús avui al matí a la seu de Creu Roja. Totes aquestes darreres donacions, així com el material sobrant, es portarà a un magatzem de Barcelona de cara a la campanya de l'any vinent. Enguany s'han acollit a la campanya de joguines 110 famílies de Blanes, 90 de Lloret i 7 de Tossa de Mar. Cada família té entre 1 i 4 fills, els quals s'han de preparar els lots amb joguines adequades per cada edat. Per això, la tasca d'aquests darrers dies ha estat força laboriosa. Cuando hemos conseguido recoger la mayor parte de juguetes, hemos subido en la sede, como has podido ver, las plantas están llenas y a partir de ahí hemos tenido que organizarlo todo por edades y depende del tipo de juguete. Entonces luego ya hemos elaborado las bolsas y entonces ahí, por lo general, por cada niño hemos puesto libretas, cuentos o material escolar, que ahora se necesita bastante, un juguete más chulo y otro más normal, como un puzzle o lo que sea. Y hay de todo, tanto monopatines como mini ordenadores o de todo tipo de cosas. A banda de la campanya de joguines, Creu Roja també s'encarrega al llarg de l'any de lliurar a les famílies un altre tipus de material que la crisi també està fent escassejar a moltes llars. Sí, hacemos diferentes cosas, o sea, tenemos tanto días especiales como San Jordi, quizá pues los libros y estas cosas, pero sobre todo durante el año lo que hacemos es repartimos kits de ayuda, tanto de higiene del hogar como de la mujer y también pañales para los niños. Després que avui dijous s'han repartit les joguines a les famílies de Blanes, Creu Roja farà el mateix amb les de Lloret demà divendres, perquè del que es tracta és de poder fer realitat el lema de la campanya, apropar la il·lusió a tots els infants per aquestes dates.